Um poema a casa. Quarta estació. Jesús troba la seva mare. Ja sé que la Zutzana era regina, que duia al front regiment captiu. Però avui, amor, només li ha dit un plor silent, descalç, de pelegrina. Potosí dels dolors, mare Pristina, set minaires d'entranyes de calius et derramen les venes d'argent viu i encara un nou filó se t'endivina. Per què no plores, doncs, mare real, si entre espases no en tens cap de leal que ardorosa s'arbori i et defensi? La pietat encara ve de tu. Jo he fet un cinyell blau a l'amor nu amb un escapoló del teu silenci. Llorenç Moyà, Via Crucis.